Molt bona tarda, tarragonines i tarragonins. Avui tenim amb nosaltres una pregonera d'allò que en diem TTB, tarragonina de tota la vida. I potser faci una miqueta de rabieta, però és així. No és allò dels vuit noms, vuit cognoms tarragoní, no, no. En té 36. Té sang tarragonina fins a l'enèsima generació. És una magnífica ambaixadora de la ciutat. És d'aquelles persones que porten aquest tarragonisme creal, leal, creatiu, i dic creal, no? Volia dir leal, creatiu, com és la Tarragona de veritat, festiva. Una persona que va estudiar a l'Institut del Teatre i es va madurar teatralment amb el col·lectiu que tant estimem, Trono i Villegas. És que, a més, li ve la sang comediant ja de família, de mena. El seu avi era aquell home que, una mica com Geppetto va fer en Pinocchio, va agafar un personatge, Maginet, li va donar vida i es va apropiar absolutament de la seva identitat. Aquesta apropiació de personatges també la fa sovint la nostra convidada d'avui, la nostra pregonera. I ho fa com fan les bones actrius, millorant el personatge. Perquè, sens dubte, quan ella fa el personatge, podem dir que és més elegant i més distingida que la Letícia, sens dubte. Podem dir que és més equànim i més ponderada que la Susana Grisó. I segur que és més utòpica, distòpica, tàctica i estratègica que l'Ada Colau. És una dona, una actriu de teatre, dona de ràdio, de televisió, de cinema i escriptora, també. Recentment, escriptora. És, segurament, una de les tarragonines més polifacètiques. Amb vosaltres, la incomparable, la magnífica, la meravellosa dama de l'escena, Agnès Busquets. Gràcies. Benvolgudes tarragonines, autoritats, alcalde Ricomà, com deia abans, et puc dir de tu, oi? Bé, el seu govern d'esquerres de veritat, vull dir. Ai, això ho he dit també alta, oi? Sí, oh, bueno.
Bé, és igual. Ho faré igualment, perquè sóc de saltar-me els protocols. Els de la faràndula ja se'ns permet això. Ostres, és que per un moment us he mirat i no sé si estic a Corea del Nord, sí, o a l'Estrella de la Muerte amb les tropes d'assalt imperial de Darth Vader, de veritat. Tinc la sensació que apareixeré en farà... Yo soy tu padre. Yo soy tu pregonera. A veure, és que clar, és que feu una fila tots arrenglarats aquí amb les mascaretes. A veure, gràcies, moltes gràcies per triar-me i donar-me l'oportunitat de ser aquí dalt. He de dir que és un caprici fet realitat. De petita volia ser castellera, en Xaneta, concretament, com no. Els primers records de Santa Tecla són jo, asseguda a les escales del Pla de la Seu, mentre veia els altres minyons grimpant els pilars. Els mirava i somniava en baixar des de la catedral, carrer Major avall, entrar en èxtasis folclòric per la baixada de la Misericòrdia i obrint-me camí per aquesta plaça de la Font, enfilar-me com en Mowgli faixa amunt. Tot això, evidentment, amb un focus d'aquells que em seguia mentre sonava Singing in the Rain tocat per gralles. Però a l'haver-hi tantes colles, no sabia quina triar. Però ves per on, la vida m'ha fet un regal i finalment sóc aquí dalt. He de dir que em sento una mica com la filla pròdiga. Bé, per aquells que no veuen monges com jo, a l'ensenyança concretament, el fill pròdig és un passatge que surt en un llibre que és un best-seller. Es diu La Bíblia, d'autor desconegut de ciència-ficció, i ens parla d'un fill que marxa de casa, el fill petit, mira, com jo. I la família no en sap res durant molts anys. I finalment, al cap de molt temps, torna i el pare el rep amb els braços oberts davant de la mirada estupefacta del fill gran que li diu «What the fuck?». Doncs jo ara mateix em sento una mica així, agraïda, que malgrat haver emigrat al Broadway català, és a dir, a Barcelona, encara em considereu una de les vostres. Jo me'n sento. Allò on vaig, Tarragona ve amb mi. Sempre he defensat els meus orígens. Si no ho fes, Déu me'n guard. Sé que valtros no m'ho perdonaríeu. Sí, sí, aquests i aquestes que em mireu així amb ulls de moixó desorientat amb la mascareta. Des que agafava el tren per anar a estudiar teatre a la capital, Barcelona, no Reus, no patiu, no. I com xalava amb el tren amb les amigues. Doncs això, que si algú gosava criticar ni que fos la petroquímica, a mi em sortien làser pels ulls en forma de senyera rissada, treia el tàper de bajoques amb safranòries i romesco que m'havia preparat ma mare i els hi tirava pel cap. Ojo, que per Tarragona jo mato, com va dir aquella. Jo estic feta de Tarragona. Si fos un gos, tindria el certificat de pedigrí. Els meus pares són tarragonins. Soc Busquets de part de pare, el Jevi, el petit, l'enginyer, no el de les motos, aquest és el tiet Josep Maria. Per part de mare, Terrassa, sí, sí, la gran del senyor Terrassa. La Menxo, Maria del Carme o Mundeta, segons el context. Conegut també com a Maginet Pelacanyes. Exacte, el del 7x7. Qui no ha pres la taula del 7x7 amb l'examen del Maginet? D'acord, aquí els millennials us he deixat una mica randoms, no? Bé, aquesta paraula crec que no va aquí, oi? Bé, tant se val. Doncs una petita lliçó històrica, nostàlgica, per valtros. Podeu fer TikToks o Instagrams Live, si voleu, el que vulgueu. Experiencia que jamás os pesará. Aprende a cantar y sobre... Alguns us ha de sonar aquesta música. 7x7, 49. Aquest era la Bitarrassa. 7x9, 63. Que no hi va haver tarragoní més tarragoní. Nascut el 20 d'agost del 1913, el meu avi, Josep Maria Terrassa, es desvivia per Tarragona. Molts no ho sabreu, però la gran Xirgo, la gran dama del teatre, musa de Lorca, el volia de galant per la seva companyia per fer la gira per Argentina. Però ell tenia el cor i l'ànima tan ancorats a la seva ciutat que no va voler fer les Amèriques. Mai no ho explicava com un fracàs o una pèrdua d'una oportunitat, tenint en compte que fou l'Alberto Closas qui hi va anar en el seu lloc. S'ho va prendre com la millor decisió de la seva vida. I, de fet, si hagués marxat,
probablement, bé, segur que jo ara mateix no seria aquí. Bé, coses de la biologia. Recordo quan em venia a buscar a l'escola. Jo l'esperava a les escales de l'església de l'escola, al capdamunt del carrer de les Coques, i de lluny veia aquell Seat 1500 de color blau petroli metal·litzat, com de purpurina fina. Un cop a dins, la meva germana Noemi i jo ens anava explicant la història de cada pedra, de cada cantonada, de cada tarragoní que saludava. I n'eren molts, creieu-me. Recordo també el cotxe al costat del seu cotxe bessó, el del senyor Domènec, l'amic de l'ànima, aparcats darrere el xiringuito Flores de la platja Rabassada, on passàvem els matins d'estiu fent clots a la sorra, castells i passejades. Ell em va ensenyar l'amor i el respecte per aquesta ciutat. Preciosa, però imperfecta. La seva va ser una història d'amor llarga, la meva ha estat una història d'amor a distància i amb una mica de poliamor també. Mitja vida aquí i mitja vida allà, enamorada de la ciutat però enamorada també del teatre. I amb dues coses al final no van poder ser. Bé, de fet hi va haver un moment meravellós. De fet, si sóc aquí és per culpa seva, perquè si no hagués estat per la seva existència, per haver-lo conegut, avui probablement no hauria arribat a poder créixer artísticament com ho he fet i no estaria aquí dient-vos aquestes paraules. I parlo del col·lectiu de teatre necessari Trono Villegas. I fou gràcies a la Tecla que els vaig descobrir. Un dia, de Santa Tecla, devia tenir 12 anys, vaig veure de Masivells. Vaig quedar fascinada i vaig saber que jo volia conèixer aquella gent, que volia aprendre'n i que volia formar part de la seva família artística. I amb els anys ho vaig aconseguir. I amb ells vaig aprendre aquest ofici, el respecte i l'estima pel teatre, la cultura i, com no, per aquesta nostra ciutat. Gràcies, Menuda, Oriol, Javi, Fermí, Carmeta, Àngela, Àlex, Montse, Joan, Maria, Paloma, Marcel, Jesús, Mònica, Ramon, Martí, Pere, Rosa, Marta, Carles, Isabel, la tieta, Encendo, i segurament que em deixo gent, segur, però gràcies per regalar-me tantes estones de riure, i riure, i saber que riure i aprendre no està renyit, que les coses, si no es fan amb amor i convicció i sentit crític, més val no fer-les. Reitero, gràcies. Més proves del meu pedigrí irrefutable. Vaig néixer aquí, a la Clínica Aldecoa, a mans del gran doctor Sentís, com la majoria dels de la meva generació, crec, quan Tarragona encara tenia uns 120.000 habitants. La meva infància estava compresa en un perímetre que anava del carrer Fray Antoni Cardona i Grau, des d'on passava estones espiant el vigia del quartel que veia des de la meva habitació, l'Avinguda Catalunya i la part alta on anava l'escola. Sovint encara somio en aquests llocs. En una mena de distopia, torno al conservatori del carrer Cavallers i està ple de nois i nois uniformats de l'aura i el turó, renegant de Déu Nostre Senyor. Llavors comença a cremar i jo fujo de les flames i baixo sobre la motocicleta del piu-piu-piu mentre el purito em diu adéu amb el seu puro i un mocador blanc. En comptes de tornar per l'Arc del Roser, baixo cap aquí i vaig a comprar xutxes a la Nova Forma, que estava allà mateix, sí, o Manguiforma, per alguns. Per mi no, ho juro. Llavors se m'apareixen el Negrito i la Negrita i m'intenten vendre un collaret de la seva botiga i m'encolomen un fermall amb el dibuix del balcó. I el toco i les mans se'm tornen de ferro i tinc bona sort tota la meva vida i em deixen entrar gratis al tòtem i m'enrotllo amb... Ai, no, això ho guardo per mi. Ostres, tu, quina nostàlgia, perdoneu-me, però és que no puc parar. I ara, permeteu-me que em posi una mica crítica. Una cosa que em rebenta, això sí, és quan em pregunten d'on sóc i jo dic, de Tarragona, i em diuen, de Tarragona ciutat? I jo dic, doncs si no? Esclar, perquè si et dic de Picamoixons o de la Pobla de Mafumet et quedaràs igual, oi? Noies... Ens hem de fer valdre més. Tarragona s'ha d'enfocar més en fora, que amb els creuers no n'hi ha prou. Tarragona és terra de cultura. La cultura és la via. Ei, la cultura, a part de segura, és un meteòric cap a la posteritat. O no ho han demostrat prou les nostres pedres? En un any tan especial com aquest, on a tots se'ns ha capgirat la vida, allò que mai penses que et tocaria a tu, pam, va i et toca, i ben repartit.
Estic contenta que enguany hàgiu comptat per algú de la cultura, amb algú de la cultura, i dona. Bé, de fet, només m'ha faltat ser celíaca i vegana. Potser molts pensareu, clar, com que ara les dones i el feminisme i tal està de moda, doncs perquè els molts anys sigui així i fins a l'infinit. El Covid ens ha tocat de ple, però a les dones i a la cultura m'atreviria a dir que més. Les dones, i a estadístiques, hem hagut d'assumir la gran part de la càrrega de la llar, de les cures, que ja ho fem normalment, però el Covid ens ha posat la lupa a sobre i ho ha evidenciat. I la cultura, què us he de dir de la cultura? Cinemes, teatres, sales de concerts, tot tancat, assajos i rodatges suspesos, gent entregada a les arts sense poder accedir a ajuts i ERTOs que no arriben. I tot i així, les xarxes i plataformes han estat farcides de contingut, i molt gratuït. Perquè els que treballem amb i en la cultura sabem que és guaridora, que en molts moments és un oasi d'on prendre aire i refugiar-se. Tant qui la fa com qui la consumeix. Perquè la cultura, amigues, és un bé de primera necessitat. I així com ja deien els nostres avantpassats amb toga, mente sana, incorpore sano. I jo afegeixo corpore sano també in mente sana. Tanto monta, monta tanto. Dit d'altra manera, la cultura ens salva. Una suggerència. Podríem començar, per exemple, per posar un cinema al centre de la ciutat, no? O fumigar el Metropol. Un cop fumigat, reobrir-lo. Ei, que són idees que em passen pel cap, eh? Bé, no vull acabar aquest pregó sense dedicar-lo al meu pare, el Jevi. La perseverança personificada. Avui ens pensàvem que no podria ser aquí amb nosaltres, però finalment ha pogut venir. S'està recuperant i segur que aviat podrà ser a casa amb tots nosaltres. T'estimo, papa. Santa Tecla Gloriosa, mare dels tarragonins, què tindrem dimecres per dinar? Toca per on? Moltes gràcies i feliç Tecla 2020. Gràcies. Després d'aquest magnífic pregó, només vull agrair-vos a tots els que esteu aquí, als que ens estan seguint, però sobretot amb aquelles entitats que han fet possible que enguany fem una Santa Tecla segura i memorable. Una Santa Tecla amb 200 actes on, tal com exigia la pregonera, hi ha hagut cultura, cultura de casa nostra, cultura de fora, però cultura per tothom. Ara ens queden només dos dies, els dies més protocolaris, i us demano sobretot, que ningú faci festes paral·leles al carrer. Els actes organitzats per les entitats i per els ajuntaments s'han fet tots amb les màximes mesures de seguretat. Si us estimeu les festes, si us estimeu Tarragona, si us plau, no feu festes paral·leles. Si algú se li acudeix venir a la plaça de la Font o la Baixada Misericòrdia o la plaça dels Cols, que pensi en aquell dit d'aquella poetessa. Per favor, si me quereix, ir-se. Dit això, només us queda desitjar-vos unes bones festes i demanar-vos un crit fort de visca Santa Tecla!